el equipo de actores y actrices de La Novia. Som l'equip d'actors i actrius de La Novia. Estamos muy felices de estar en el Festival de Cine de Sitges. Estem molt feliços d'estar al Festival de Cinema de Sitges. Y ahora vamos a poner para vosotros nuestra cara de Sitges. I ara posarem per vosaltres la nostra cara de Sitges. Hi, I'm Jack Van Dormel and happy to be in Sitges for the second time. Hi, I'm Rick Baker and I'm here in Sitges. Look, where are they? What do you talk about? Hola, muy buenas, aquí desde el Fotocall de Summer Camp. Aquest any jo presento no com a director, sinó com a productor. Gràcies, Sitges. We love you. We love you a lot. Hi, Sitges. We love your nudist beaches. Hi, Sitges! It's Eli Roth here. It's mi festival favorito del todo del mundo. És un enigma veure que tinc una acreditació que no hi ha a la foto. Una foto que s'ha desaparegut. Tindria que ser-hi, però en un moment determinat es va tornar invisible. Però clar, tot això entra dintre del món del misteri i és normal. Misteris amb Sebastià Dargó. Casi un año